nit especial, sobretot per al jovent, que arranca amb la xaranga i que després es desplacen fins als Arínsols per fer el tradicional sopar del jovent de Festa Major. I després tenim un cap de setmana ple d'activitats, sobretot d'activitats infantils, i després vespres animats per la música, per concerts i per la festa dels 40 que fem demà a la nit. Sobretot els encampaments i encampadanes que les tradicions s'han de conservar, són èpoques on ens hem de divertir, s'ha de sortir al carrer. Nosaltres des de la Comissió de Festes i des del Comú, òbviament, el Departament de Cultura, preparem activitats per tothom perquè tothom s'ho passi bé i animar-los que surtin al carrer, que s'apuntin a qualsevol de les activitats i que entre tots fem que la Festa Major en Camp sigui un any més inoblidable. Comencem ara a 7:45 fins a les 9 i sembla ser que farem un parell de parades, un cercabars amb aquesta gent, ganes de passar-ho bé i de fer molta festa. Anem per tots els bars d'Encamp i després ja fem un sopar amb tot el jovent, tots els d'Encamp, que és molt guai. I teniu ganes també d'aquest sopar i sobretot després 2 DJs, no sé si ja us quedareu fins al final. No sabem si fins al final, però el més divertit de venir és conèixer gent i estar amb els teus amics i estar en grup de jovent.